Notícia d'última hora. Han robat la fórmula científica descoberta per l'equip d'investigadors de Lady Bay que ha de millorar la salut dels hospitalencs i allargar l'esperança de vida. Fons policials apunten que el lladre ha contactat amb els investigadors i ha sol·licitat un rescat. Ara mano jo i imposo les normes. Si segueixes les meves instruccions, tot sortirà bé. Estem vigilant. Si ets intel·ligent, sabràs trobar la solució a cada pista. Si abandones el joc, destruiré la fórmula i tot s'haurà acabat.